Què tal? Benvinguts un dia més al Veïns. Avui parlarem de les activitats nadalenques de la coordinadora sardanista de l'Hospitalet. Fan una ballada de Nadal el 25 de desembre a quarts de 12 del matí a la plaça de l'Ajuntament amb la Cobla Baix Llobregat. Una entitat històrica amb 40 anys de vida i servei a la cultura. Manuel Domínguez, a la seva secció Algunes històries de l'Hospitalet, parlarà de Sant Josep en època nadalenca, però no de la vida del sant, sinó del barri de Sant Josep i la seva història. I el nostre tema de portada d'avui, la Rosa Àrias, a Ciència en Tu, ens indicarà la importància de la ciència ciutadana i de nous projectes de Science for Change, com ara l'Impetus. També els farem participar a vostès, estiguin atents. La Montserrat Monrós recitarà poesies del Carles Riba i allò que fan altres entitats en un programa fet per a vostès que ho saben, són el més important de la televisió. Comencem! I avui comencem el Veïns, aquest darrer Veïns de l'any 2022, descansarem uns dies, tornarem el dia 10 de gener, amb la ciència ciutadana, amb la ciència amb tu, la secció bimestral de la Rosa Àrias, fundadora i CEO de Science for Change. Sempre interessant, ja la Rosa, que porta ja força temps aquí amb nosaltres, doncs, a part que ella vibra, ens fa vibrar a tots, no?, de la importància que tots som, tots podem ser, però també som científics, les temperatures que tenim al nostre costat, el nostre hàbitat, perquè estem a prop d'un riu i veiem coses que la ciència no veu i que podem estudiar. En definitiva, aquesta passió pel nostre món, pel nostre hàbitat, pel nostre medi ambient, pel lloc allà on vivim, les olors, evidentment, que també hem parlat, i tantes coses més en tants llocs, tants aspectes, on la ciència ciutadana és important i pot dir la seva. Doncs presento ja la Rosa Àrias. Rosa, què tal? Hola, Bon Pere. Nadal, abans de tot. Igualment, bones festes. Que has vingut en aquest darrer programa molt nadalenc, com no? Sí, ha estat a propòsit. Fantàstic, exacte. Doncs parlem de la ciència ciutadana una vegada més, perquè és que jo cada vegada veig, quan parlo amb tu, que té noves aplicacions, nous camins, noves sortides, noves tendències, no? Sí. Aquesta passió que volem transmetre també a la gent que ens veu. Exacte. O sigui, les aplicacions són infinites, no? Jo l'altre dia estava amb el regidor d'Innovació, Cultura i Educació del nostre Ajuntament i em deia, però què feu exactament? Dic, doncs mira, resolem qualsevol repte que preocupi a la gent, o sigui, els veïns, veïnes de l'Hospitalet, què podem fer, no? Estàs preocupat per la teva factura de la llum, no?, que consumeixes molta energia, com la podem rebaixar, no?, com podem fer més eficient la mobilitat de la ciutat, les nostres escoles, que els nens estiguin millor. Doncs això tot podem contribuir amb dades, noves dades, amb projectes de ciència ciutadana, i que tots puguem dir la nostra. Al final, el que intentem fer és donar veu a la gent perquè participi a la ciència i democratitzar-la. Igual que anem a votar, doncs també podem tenir veu i vot en temes científics que millorin reptes de ciutat. Sobretot també és crear consciència, no? Consciència ambiental, consciència ciutadana, consciència de barri, consciència de lloc. Estem en un món molt complicat, el canvi climàtic és terrible. Ara ja ens diuen que aquest Nadal faran temperatures de 18-20 graus. També l'altre punt, als Estats Units, molt més habitual, tindran uns freds rigorosíssims. És a dir, el nostre planeta, Rosa, ens està alertant, ens està cridant dia a dia, jo crec, un crit de socors. No li fem cas. La ciència ciutadana també pot col·laborar a la millora d'aquest món, de menys contaminació, d'ajudar que el canvi climàtic pugui, no sé si remetre, però no avançar tan ràpid. Clar, hem d'avançar entre tots cap a la sostenibilitat, no? I al final el que fem nosaltres és com la gent hi participa. Si tu no mesures, no saps què està passant, no? Jo et puc dir a tu, no? Sí, hi ha un canvi climàtic molt brutal, no? Hem vist que no hi ha hagut... O sigui, hem passat de l'estiu a l'hivern així, o sigui, ha vingut el fred... I l'hivern dura 4 dies, aquí ho sabem. Sí, però què ha passat, no? Hi havia una estació al mig que ha desaparegut, no? Però clar, si tu no mesures, no participes activament, no te n'adones que realment està passant, no? I per això tenim aquest potencial de quan la gent participa, a més que té veu i pot decidir, no? Fins i tot, a partir de les dades, se n'adona del problema i contribueix a solucionar-ho. I per això, si us en recordeu, a l'últim programa veníem de fer una jornada molt exitosa a Sabadell, que vam fer la primera jornada de Ciència Ciutadana a Catalunya, on hi van participar més de 200 persones. De fet, ja estem participant en la propera edició i el que volem és intentar aconseguir que aquesta ciència ciutadana estigui per tot arreu, a totes les ciutats, a tots els pobles, a tots els barris. I per això us volia recordar una mica el concepte, que simplement és fer participar a la gent a les investigacions científiques i
us he portat de nou les 7 raons per dir sí a la ciència ciutadana. Que les tenim aquí. Que a mi m'encanten, perquè són molt senzilles i ja es veu el potencial per contribuir-hi. Per una banda, ens permet alinear les necessitats de la ciència amb les necessitats de la societat. És a dir, jo com a científica puc investigar el que jo vulgui des del meu punt de vista, però no és el mateix que si t'incloc a tu, que tindràs un punt de vista també respecte a aquell assumpte que jo estic investigant. Llavors, si ens posem d'acord i col·laborem junts, doncs al final trobarem una solució conjunta que ens vingui bé als dos, no només a mi des del punt de vista d'investigadora o a l'Ajuntament des del punt de vista de servei públic o a una indústria, etc. Al final és posar tots els punts d'acord. Després també, evidentment, permet generar noves dades per cobrir forats de coneixement. Us poso un exemple. A Barcelona em sembla que hi ha com 7 estacions de mesura de qualitat de l'aire. 7. Aquestes estacions són caríssimes i tenim 7 punts distribuïts per tota la ciutat que et donen unes dades molt precises i molt rigoroses, però és que només estan a 7 punts de la ciutat. Llavors, entre barris hi ha diferències abismals, depèn de moltes variables. Llavors, amb ciència ciutadana tu pots crear una xarxa de sensors de baix cost amb l'ajut dels veïns i les veïnes a qualsevol barri i monitoritzar carrer a carrer el que està succeint. Que segur que algunes persones ja ho fan, això. Segur. Però hem d'ampliar-ho. Hem d'ampliar-ho, i llavors és una altra manera de monitoritzar. La inversió és similar o molt menor, en realitat, en molts casos, i al final tens molt més punts de mesura i molta més informació que et permet optimitzar una mica la qualitat de l'aire a la ciutat, per exemple. Després, et permet cobrir totes les disciplines científiques, incloent les ciències socials. I ara m'hi detindré una mica en aquests aspectes perquè veieu que podem fer de tot, en realitat. També podem informar millors polítiques públiques, perquè al final, si estem participant entre tots amb el resultat, els que fan les lleis o les agències de monitoreig ambiental, per exemple, poden agafar aquestes noves dades que hem generat entre tots per millorar la problemàtica que estem abordant. També, el que deies, promou la conscienciació i els canvis de comportament. Amb temes d'emergència climàtica, per exemple, tots hi contribuïm. Si tu estàs veient que cada dia haig d'agafar el cotxe per anar a no sé on i en canvi puc agafar el bus i tu mesures quantitat de gasos d'efecte hivernacle estàs emetent per aquesta acció, doncs te n'adones i ho pots canviar i adonar-te que tu també hi estàs contribuint. No són només les grans indústries o els grans sectors o els grans edificis, etc. També té un potencial educatiu enorme. Nosaltres estem treballant molt en museus, escoles, biblioteques, amb els nens, que a més els encanta. Això anava a dir, què diuen els nens i joves? Els nens, és que s'emocionen moltíssim, o sigui, és molt emocionant per ells poder fer alguna cosa real, perquè també nosaltres treballem de manera molt aplicada a la vida real, no fem investigació teòrica ni res, és com tot molt aplicat i llavors veuen l'impacte, el que pots fer amb una cosa senzilla. Llavors això també té molt de potencial educatiu i a més fomenta el pensament crític, que això ja n'hem parlat la temporada passada al Veïns i crec que és molt important. És clau, perquè la gent gran potser aquest pensament crític ja no el tindrem. O ens entra per aquí rosa i ens surt per allà. Però la base és el futur, i el futur són els nens i joves, que veuen, senten i diuen aquests grans, quina desgràcia de planeta ens estan deixant. Per tant, clar, el pensament crític i la conscienciació és d'ells, evidentment. Sí. I al final... Han de participar ells. I tant. O sigui, aquí l'objectiu en realitat és no creure's tot el que surt per la tele, el que llegeixes a un diari o un altre. Pots contrastar fonts, saps? Llegir 2 titulars diferents que t'estan parlant de lo mateix i diuen coses diferents perquè estan esbiaixats, no? Tu pots tenir el teu pensament crític i dir, ostres, per què aquest diu això i aquest altre diu l'altre, quan parteix de la mateixa informació, no? I, bueno, és per prendre també les teves pròpies decisions. I després això ens pot ajudar fins i tot a contribuir contra la desinformació, no? En aquesta època de fake news, no? Que comença un rumor i llavors s'expandeix com la pólvora per les xarxes socials, doncs també amb aquest pensament crític nosaltres mateixos podem aturar-ho, saber quan compartir, quan no compartir i contrastar aquesta informació. I llavors jo us he portat avui... A veure, que ara ve la part important també. Avui, bueno, miro un moment a la càmera, avui aquí innovem. Jo no dic res, ara ho explicarà molt bé la Rosa, però veuran vostès un codi QR a la meva dreta, a esquerra de vostès mirant la pantalla, perquè volem fer un experiment en el qual, de veritat, volem la seva participació. Seran 4 o 5 minutets, ara ho explicarà ella, és a dir, els demanarem, quan ara ho expliqui la Rosa, aquests 4 o 5 minutets, vostès que són seguidors habituals, doncs ens faran aquest favor, entrar allà on ara dirà la Rosa i fer un petit experiment que, de veritat,
i els hi demano personalment que hi participin, però que la Rosa ho expliqui perfectament. Doncs sí, hem portat un experiment perquè nosaltres ho fem tot participatiu, no? Sempre ens agrada cocrear-ho tot amb tothom. Llavors volem cocrear la futura ciència ciutadana que podem trobar a la ciutat de l'Hospitalet, no? Als nostres barris, amb la gent. Llavors volem entendre qui voldria participar en aquest tipus d'activitats que proposem i amb quin sentit, no? Perquè, si te'n recordes, hem dit dintre de les 7 raons, que hi ha molts camps de la ciència on es pot treballar. Per exemple, si tu tens un problema, una inquietud com a ciutadà i dius vull millorar això, la mobilitat, el trànsit, la biodiversitat, la qualitat de l'aire, sempre trobaràs un projecte o podrem cocrear un projecte per adreçar aquest repte de ciutat i baixar-ho a nivell local, a nivell de barri. I llavors, per això, us hem preparat aquesta petita enquesta per entendre els veïns i veïnes de l'Hospitalet què poden fer o què volen fer per millorar la nostra ciutat, entre tots i totes. Llavors hem creat, us explico, un codi QR que és molt fàcil. O sigui, vosaltres, si agafeu el vostre mòbil ara mateix i apunteu a la pantalla el codi, amb la càmera de fotos, ja el podreu obrir directament. Llavors es tracta de contestar una petita enquesta. Si no us funciona això o no sabeu, simplement entreu al navegador que feu servir habitualment al mòbil i poseu slido.com, slido.com, i llavors si heu d'introduir, ja veureu, introduir codi, doncs heu d'introduir aquest codi, que és el 152563U. És aquest hashtag 152563U. Només han de posar els números, perquè el hashtag ja apareix, quan tu poses slido.com ja et diu quin codi és. I l'entrada és fàcil, tothom té el codi QR, que és enfocar, com tu molt bé has dit, enfocar només a la pantalla, o en aquest cas, aquest programa queda penjat també a l'elacdigital.cat. Vostès van a elacdigital.cat, pàgina televisió, pàgina veïns. Veuran el programa allà, en portada, i a partir d'aquí també entren i en aquesta secció, telèfon enganxadet al codi QR i sense cap problema ja entren. Sí, exacte. I llavors l'objectiu és que volem intentar descobrir què volen fer els veïns i veïnes de l'Hospitalet. Llavors, és molt fàcil. Trobareu una petita enquesta que us preguntarà, per exemple, de quin barri sou, quin rang d'edat teniu, perquè ens interessa saber una mica a qui li motiva més participar en aquest tipus de projectes. I al final repassarem les 7 raons per dir sí. Volem saber per què a la gent li interessa participar en aquest tipus de projectes de ciència ciutadana. I després, al final, preguntem si vols participar, en quin àmbit voldries participar-hi, o tens alguna proposta de projecte que creguis que aquest tipus de projecte poden ajudar-te a resoldre, per exemple. Llavors us recordo una mica els àmbits que podem participar en projectes, per exemple, de biodiversitat. Veure, ja sabeu que també el canvi climàtic té com a conseqüència la pèrdua de la biodiversitat que també vam estar parlant en un programa. Doncs, és per mesurar aquesta pèrdua en diferents espècies, com s'està produint o com podem millorar-la, com podem evitar realment que succeeixi. Hi ha altres projectes que són, per exemple, d'espècies invasores, que en tenim moltes, i llavors desplacen les espècies autòctones. I amb el canvi climàtic també estan venint espècies que per aquí mai les havíem vist, i que algunes fan mal. Exacte, i per la pròpia globalització, amb els viatges, vens, o al Llobregat, que tenim totes aquestes tortugues, no sé si són americanes o no sé què, que la gent les agafava de mascotes, es van cansar, les van llançar al riu i ara està plegat. O els típics mosquits que només estaven als tròpics i que ara els tenim aquí. Exacte, el mosquito tigre, tenim una aplicació per mapejar, si trobeu un mosquito tigre, feu una foto als mosquitos tigres, i a més és que només és per fer la foto, o sigui, entre tots estem mapejant on estan localitzats aquests mosquitos tigres i després, amb aquestes dades, s'hi va a buscar el niu del mosquit i eliminar-ho, o sigui que estem lluitant contra aquestes plagues d'espècies invasores gràcies a la col·laboració ciutadana. Després tenim altres amb l'àmbit marí o de rius. Sabeu que la Biblioteca de Bellvitges està fent un experiment amb Riunet, que s'hi va al riu i també es mesura la qualitat de l'aigua del riu, etc., quines espècies n'hi ha, etc. Després hi ha d'altres més en tema d'economia circular, residus, per exemple, com podem millorar la gestió de residus a la ciutat. Hi ha alguna cosa que està malament, que falta, que fins i tot clavegueres també podríem fer, claveguera amb qualsevol tipus de millora de qualitat urbana, de planificació urbana.
Això va connectat també amb temes de qualitat de l'aire, però també amb planificació urbanística, trànsit, mobilitat i altres coses, jo què sé, les escoles, on falten infraestructures, com les zones verdes, per exemple, on hi ha zones verdes, on volem que hi hagin, o podem dissenyar nosaltres mateixos les nostres pròpies zones verdes. I després temes també de salut, fins i tot. Tenim, com veieu, projectes de tot tipus. L'àmbit de la ciència ciutadana, allò important és que arriba a qualsevol lloc, és a dir, tants pensaments o tantes idees o tants llocs quotidians com nosaltres tinguem al cap o veiem, es poden aplicar a la ciència ciutadana. És a dir, com deia abans la Rosa, no esperar només a tenir els 7 punts allà que l'Ajuntament ha instal·lat de control de no sé què, sinó que nosaltres, que estem allà i vivim allà, som responsables de fer que aquestes coses s'obrin a la llum pública, que surtin, i com no, si és un problema, intentar entre tots esmenar-ho, que aquest seria l'objectiu. Exacte. I llavors hem creat per això aquest QR i aquesta enquesta, que també posarem, esperem que a Torrebarrina, per la gent que visiti Torrebarrina i altres llocs de la ciutat, i estarà oberta fins al 31 de gener. O sigui que la gent té temps per donar-nos la seva opinió i, amb sort, si contribuïu, portarem els resultats al proper Veïns. Dintre de 2 mesos i veurem què necessiten o què volen els veïns de l'Hospitalet per millorar els nostres barris. Està molt bé. A veure com surt. És una interacció perfecta amb la gent, que ja la tenim sempre a través de la televisió. En aquest cas, clar, vostè és més còmode, que seuen, toquen el botonet i ens veuen. Aquesta vegada deixin una miqueta la comoditat i no perdin, sinó que guanyin 5 minutets amb el codi QR i omplint l'enquesta que deia la Rosa. Són 5 minutets, no més, o 6. Però els demanem aquest favor, no? Vostès que són seguidors habituals. Perfecte, Pere, moltes gràcies. I, bueno, tot això està molt bé, però per què seguim continuant lluitant? Perquè encara queden moltes barreres per fer que aquestes metodologies de ciència ciutadana siguin algo habitual, que els ajuntaments o altres entitats agafin per millorar aquests reptes de ciutat. Us he portat aquí algunes d'elles. Tenim barreres a la participació ciutadana, per això estem tota l'estona intentant motivar que més i més gent s'hi sumi als projectes. Barreres en el tema de qualitats de dades, que al final tu agafes moltes dades, tens que garantir científicament que aquelles dades són vàlides, que al final seguim el mètode científic i fem la mateixa validació que qualsevol altre projecte científic. El problema, la diferència, millor dit, és que les dades venen de la ciutadania. Tenim barreres també per demostrar els impactes, o sigui, els projectes de ciència ciutadana tenen molt impacte transformatiu, molt impacte social, però l'hem de mesurar bé, no és fàcil mesurar l'impacte i llavors és una assignatura pendent. Barreres a la sostenibilitat dels projectes, que un cop comences és molt costós muntar tota la comunitat de científics i científiques ciutadanes que estan reportant allà les dades, com es mantens en el temps. Per això la idea d'aquesta monitorització més a llarg termini, com si fos una estació oficial de monitoreig de qualitat de l'aire, per exemple. Hem de fer que la gent no es cansi. Que la gent no es cansi. Per això és molt important el feedback, el reconeixement també a la gent. Poden fins i tot participar en articles científics, en publicacions, en conferències, com a ponents moltes vegades els portem nosaltres, que també els hi fa com molta il·lusió, etc. I després també a nivell d'universitats cal treballar molt pel tema del reconeixement, perquè aquestes activitats són com un plus dins del currículum acadèmic dels científics i científiques i s'ha de reconèixer el temps invertit. Rosa, ens queden uns 2 o 3 minuts i no hem parlat de l'ímpetus... No, però ho faré molt ràpid. Sí, per superar totes aquestes barreres tenim 2 projectes nous que voldria comentar-vos. El primer és l'ímpetus, si no me'n recordo malament, sí, aquí està en pantalla. Aquí estem intentant donar suport amb finançament a 100 nous projectes de ciència ciutadana en els propers 4 anys i a 25 projectes que ja estan en marxa i que funcionen. Per això et deia que, si imagina't, del nostre QR, de la nostra enquesta, surten nous projectes, tenim aquesta opció de que presentem aquests projectes, aquesta convocatòria, i tindrem finançament per dur-los a terme. O sigui que és una gran oportunitat de millorar la ciutat i també dels que funcionen que continuïn. També donarem premis als projectes de ciència ciutadana més exitosos perquè també serveixin com a exemple a altres projectes més incipients i que puguin desenvolupar-se. I això serà l'ímpetus, que ja et dic que hi haurà bastants diners, com 2,5 milions d'euros en finançament, o sigui, 125 projectes nous a tota Europa. Els projectes, clar, no surten de l'aire, costa calés fer coses. Clar, costa calés, però a mi el que m'agradaria és que les iniciatives sortissin de la gent, per això també
també que hem portat aquí aquesta enquesta per veure què podem fer a l'Hospitalet i intentar presentar noves idees de projectes i que ens les financiïn. I l'últim és l'European Citizen Science, perquè aquí tenim una cosa molt important, que també perquè tu puguis dur a terme noves iniciatives d'aquest tipus has de fer comunitat. O sigui, t'has d'ajuntar amb altres que ja sàpiguen fer-ho, no duplicar esforços. Per exemple, si jo vull monitoritzar mosquits i tu ja tens una app de mosquits, doncs jo no haig d'invertir el temps, els diners, etc., en fer una altra app nova. Puc utilitzar la teva, per exemple, o si tu ja tens una comunitat de gent monitoritzant X i jo vull monitoritzar una altra cosa que és equivalent o comparable, doncs puc coordinar-me amb tu. I tota aquesta idea de l'European Citizen Science és treballar en xarxa, crear moltes formacions, acompanyar els projectes, intentar reutilitzar els recursos existents per al final enfortir totes les pràctiques de ciència ciutadana a Europa. Doncs acabo com hem començat. Bon Nadal, Rosa, gràcies com sempre. La Rosa torna d'aquí 2 mesos, serà a finals de febrer, i també acabem la seva secció com hem començat. Jo crec que ha quedat molt clar, el codi QR, i 5 minutets que han d'entrar, perquè ja és pura conscienciació de la ciutat, projectes que vostès vegin o creguin que podem desenvolupar a través de la ciència ciutadana, és a dir, cada persona, un científic que li interessa una cosa i que diu doncs anem a treballar amb aquesta cosa pel bé de la ciutat i pel bé nostre també com a persones que vivim en societat. Rosa, que vagi molt bé i al febrer parlem. Gràcies. Moltes gràcies, Pere. I ara continuem aquí al Veïns amb la nostra rapsoda LH, la Montserrat Monrós. Nadal, de Carles Riba. Nadal glaçat, Nadal ardent, d'un flamareig que el llop no entén. Nadal adús, Nadal en flor, d'un vell infant nat sense plor. Nadal cruel, Nadal que riu, amb l'arbor i el pròver i el captiu. Tot era clos, tothom dormia com va esclafir el campament. Un dels pastors, tocat pel vent, va destriar la melodia i va fer el crit que ens reunia. Nadal, Nadal! Rondalla del bou, de Marià Manent. Un bou pesat, veient la gent que tantes coses oferia, diu que volia fer un present al dolç infant de l'establia. I quan minvà una mica el fred i l'infantó ja no plorava, sortia en pas lent dins l'aire net, sota la nit florida i blava. Va caminar per fondes valls resseguida la carena, sentia el clarí de tots els galls, però ja dur la rica ofrena. Saltant de goig i broalant, el bou baixar de la muntanya i s'oferia el dolç infant amb una estrella a cada banya. Nadal, de Joana Raspall. La nit de Nadal el bosc s'engalana, els avets s'estiren per fer la sardana entorn del nadó. Una soca vella no pot afregir-s'hi i diu amb tristor: jo ja no sóc bona per res, no tinc branques. Més pel cel ressonen les veuetes blanques dels àngels que diuen: sí que vals, no ploris, seràs el tió. El pessebre vivent. Veig que al meu pessebre hi falta un cabrit. Remeno la molsa per si l'amagava d'era tan petit. L'ovella blanca, amb la veu molt trista, balant ha cridat: mentre pasturava, el fill m'han robat. Em fa tanta pena que li vull trobar i pregunto a l'aigua del riet de plata si l'ha vist passar. Jo l'he vist, diu l'ase, cua de fregall, però no recordo si va amunt o avall. Enllà hi ha un pollastre ros i presumit, tot vermell de cresta, i quan li pregunto fa: quiquiriquí, quiquiriquí. Nadal, de Joan Papa Seit. Sento el fred de la nit i la simbomba fosca, i així el grup d'homes jove que ara passa cantant. Sento el càrrec dels apis que l'empedrat recolza, i els altres qui la vencen tot l'adreça al mercat. Els de casa, a la cuina,
prop del braser que crema amb el gas tot encès, han enllestit el gall. Ara esguardo la lluna, que m'empar lluna plena i els recull les plomes, i ja enyoren el demà. Demà, posats a taula, oblidarem els pobres, i tants pobres com som. Jesús ja ha serenat. Es mirarà un moment i a l'hora de les postres, i després de mirar-nos, arrencarà a plorar. I ja, per acabar l'any, us felicitarem uns bons Nadals i un feliç any nou. I aquí al Veïns continuem, ara amb una entitat clàssica de la ciutat, que jo aprecio molt, ja han vingut alguna altra vegada en aquests 4 anys, 5 temporades del Veïns, i que és l'excusa perfecta perquè el dia de Nadal, a la plaça de l'Ajuntament, a migdia, a les 11:30, sempre fan una gran ballada de Nadal. Parlem de la coordinadora sardanista. El Nadal de la ciutat, la plaça de l'Ajuntament, els diferents actes que es fan, no seria igual sense aquesta gran ballada d'una entitat, la coordinadora, que l'any que ve, 2023, farà 40 anys de vida, que porten 48 edicions de l'Aplec, que la va crear un gran prom de la cultura de la ciutat com l'Andreu Trias, que la seva presidenta, la Mercè, porta un fotimer d'anys, que ara ens ho dirà, o el Miquel Simó, el secretari, que és gent que estima la cultura, que estima la ciutat, que estima la sardana. Per aquests motius, i per molts més, per això són avui aquí al Veïns. Doncs, com estem, Mercè Tubau, presidenta? Hola, bé, gràcies, molt bé, gràcies molt per bé, venir. Un molt plaer. bé. Miquel Simó, Hola, hola. què et dic, secretari, chico para todo, Un mes de la uno más de la colla. Un pel·lícula. mes de la colla, apretar i endavant. Quants anys portes, Miquel, a la coordinadora? Molts, però clar, quan m'hi vaig ficar de fort va ser... Clar, hi havia l'Andreu, què puc fer ara, Mercè? Del 96. Doncs mira, veus, ella t'ho ha dit més abans, ràpid. potser, bueno. Del Ja 96. porta 26 anys. I tu, Mercè? També, també. I de presidenta? De presidenta del 2003. Sí. Això és que, a veure, poques vegades una presidenta està 19 anys encara, és que la teva trajectòria és impecable i les moltes coses que heu arribat a fer. Sí, va bé l'Andreu. Sí, sí. Sí, sí. Va bé l'Andreu, llavors l'Albert va ser 5 o 6 anys, potser, no? Fins al Exacte. 2003. L'Albert I ja segueix, ràpidament la Mercè. i llavors entra la Mercè, que mos duri anys, que és jove, que mos duri. Sí, aquí la tenim. Mos duri anys. Mercè, com tenim moltes coses i poc temps, com sempre, a veure, ballada de sardanes 11:30, dia 25. Què farem? Bueno, per no perdre la tradició, continuem ballant sardanes el dia de Nadal. És una cosa que ens costa molt. Jo recordo aquesta ballada de petita, que hi havia 2 cobles, el que passa que, clar, 2 cobles ara no les trobem perquè puguin fer ballada de sardanes, perquè les cobles el dia de Nadal fan festa. I només trobem la Baix Llobregat, i la Baix Llobregat, doncs, ella està contenta i nosaltres també. Tot ha Per canviat, anar mantenint la tradició. El que hem tingut d'adelantar una miqueta l'hora, per comptes de les 12, 2:15, i així tothom pot arribar més d'hora a casa a menjar el caldo. Però com ha canviat tot? Dic, abans, quantes Molt. vegades, i parlo per mi a la ràdio, els companys, quants Nadals hem treballat, quants caps d'any, Reis, i no passava res perquè t'agradava molt la feina. Ara no trobes cobles per ballar el dia de Nadal. No. Jo em quedo esperbarat, de veritat. No, o sigui, ni pagant el que... O sigui, ja representa que amb ells els hi pagues doble, però ni pagant hi ha cap més coble que vingui a tocar. És el mateix del dia de Sant Joan. Sí. Nadal i Sant Joan no hi ha manera. En fi, Miquel, I, home, tu també allà ballant, sí, home, i tant, entre el cos aguanti endavant. Clar. quanta gent aplegueu a la plaça de l'Ajuntament? El dia de Nadal, la Mercè no ho ha dit i jo t'ho diré. El dia de Nadal és ballant quasi els homes amb homes, perquè les dones Ja. s'ha de parar taules, s'ha de fer, ella diu el brou, s'ha de fer això, poca gent, però és que no es fa, aquí a la comarca no se'n fa, només fa Hospitalet. Sí, pot acabar desapareixent, això? Per-ho seriós? Si la gent no ve al plaça, potser sí que haurem de fer alguna cosa, però... Tu, Mercè, com ho veus? Intentarem, clar. intentarem per tots els de no desaparèixer. Intentem doncs, anar portant coses noves cada any, per comptes d'una enganxina, doncs ara fem un arbre de Nadal, aquí ara l'any passat vam fer aquest catalanet, doncs, intentem fer coses diferents. Regalem les entrades per pastorets, o sigui, la rifa és diferent, rifem dinars i vermuts, que crida més l'atenció. Bueno, doncs és diferent, és una ballada diferent. Ara veiem, i és veritat aquí al Cairon, que jo vaig fer, no? Que la coordinadora fareu 40 anys al 2023. Ara parlarem d'això. Però per acabar una mica ja amb el Nadal, què és el Nadal per tu, Mercè? Per mi és festa.
trobar-nos a tots, tant ara trobar-te a la família, però a sortir fora a la plaça de l'Ajuntament i trobar-te ballar, trobar la gent, dir bon Nadal, pastorets, a mi m'encanta. I al centre, que és el poble. És el centre, vull dir. És el I és la vostre plaça poble. de l'Ajuntament. Miquel, per tu què és Nadal també? També. Primer família, retrobament, unitat i bon Nadal, feliç l'any que ve que sigui més bo. I és bonic, és bonic. I la balladeta és bona, home, la balladeta és bona. I la ballada diríem que és el punt central. És alegre, després quan acaba la ballada en la copla ens fa una miqueta de recitalet de cançons nadalenques, vull dir... Que no es perdi mai aquest esperit, que no es perdi mai. Mercè, l'any que ve, això sí, 2023, 40 anys de la coordinadora. Quina feinada monumental des que l'Andreu Trias va dir fem això. Home, feina n'hi ha. I la que heu fet? Però bé, com que és una cosa que t'agrada, doncs la fas contenta, vull dir, no... Sí que porta mal de caps, però els nens s'ho van tant. Gaudiu. Sí, vull dir, ara per l'any que ve, doncs mira, de ballada gran representa que tenim una ballada amb la Salvatana, que per nosaltres és un gran què, perquè com a ballada feia molts anys que no la teníem, la vam tenir per concert, però per ballada no. I aquest any, a l'1 de maig, doncs vindrà la Salvatana i vindrà a fer el concert de la Plec. Doncs bueno, mira, és una cosa que és diferent, doncs aquest any serà diferent. Que haurem de lluitar més? Doncs bueno, treballarem més. Però teniu previst més actes ja, a part d'això? De moment el gran és aquest. Tornem a agafar les escoles, que portem 3 anys sense escoles. Tornem a agafar una miqueta les escoles. Costa, perquè les escoles també tenen molta feina amb lligar horaris. I fan moltes extras escolars, també és molt complicat. Però ho fem amb horari escolar, eh? Sí, ja, però de tota manera els nens van molt carregats. Van molt carregats i llavors sí que fem un curset que només dura 10 setmanes, una hora, i ja està, però bueno. Miquel, ara aquest és un tema, i més que ara parlarem. Dels 40 anys, quins trets principals tu destacaries com a fites de la coordinadora? Home, s'ha fet molt. Allò que tu més t'hagi frapat. Les armes agafat s'ha fet molt perquè l'Andreu llavors ens el tenim local. A casa de l'Andreu s'ha fet reunions particulars. L'Ajuntament llavors allà a la Riera de l'Escorxador va fer un lloc d'entitats, van tindre la nostra entitat, papers, arxius d'aquí, arxius de l'Andreu, allà s'ha arreglat, fotografies antigues, cassets, donacions d'altres amics d'aquí d'Hospitalet que s'han mort, el que fos. I com a fita forta, com van fer els 50, van fer llavors... La Ciutat Pobilla. La Ciutat Pobilla, allò va ser... El que van fer aquella gent va ser bestial, el que van fer els contactes amb gent de tot arreu, perquè van vindre, va ser una festassa. I ara el que ens costa és el monument, arreglar el monument. Aquest no hi ha manera que ningú ens escolti. És veritat, vull dir, no. Ja ho estàs dient aquí ben alt perquè tothom ho veu. No, és que no sabem per on tirar. L'Ajuntament fa oïdos sordos i tothom dissimula. Estan en ello, però no No hi ha ningú que hi posi el coll, ningú s'estima res. Jo ara el que trobo és que ningú s'estima res de lo nostre. La nostra cultura no se l'estima. La cultura catalana ciutadana, no aquí, arreu, passa per moments complicats. Molt complicats. Repeteixo, no aquí, és per tot arreu. Bueno, però... Hi ha un problema del relleu. És que, a veure, tu dius que sí, ets optimista i tindreu relleu, però quantes entitats, els joves diuen no. La feinada monumental que feu vosaltres, els joves molts diuen no la vull fer. És així, Mercè? Però jo penso que és així. No, és veritat, costarà, trobar el relleu costarà, però la feina monumental és perquè te la imposa l'Ajuntament, la Generalitat, la Diputació, perquè tots els papers que has d'arribar a fer, això crema. Això crema, vull dir, t'has de posar dintre d'aquell ordinador, tot ho has de fer-ho per d'allò, ho has de fer-ho per internet, però llavors al final acaba sent presencial. Vull dir, tu no domines tot aquell d'allò, i clar, vull dir, això crema, la veritat que crema, perquè jo mateixa, vull dir, si fos com abans escriure, jo puc escriure tot el que vulguis,
però dintre de l'ordinador... Avui ho has de fer, us calen ajuts. avui ho has de fer tot digital, Necessites que avui en dia, si no és per ordinador, no fa res. permisos de via pública, això ho has de fer tot digital. I algú t'ha d'ajudar. I és complicat, Algú t'ha no d'ajudar. ajudar. Han fet cursets, han provat, ho han ficat, algú t'ha d'ajudar i no tothom ho sap fer i gent jove no ho sap fer. És complicat. Complicat. I ajuden tens d'aquella manera, d'aquella manera. Estàs picant pedra, estàs picant, vinga, va. Però bueno, per això esteu, per això no ho deixeu. Va, sort que hi ha No, gent no gran, ho deixem, però... hi ha gent gran encara que ho senten, no poden ballar, però venen i els agrada perquè els concerts s'omplen i... Però és que no hi mires enrere i no ve ningú, és que no ve ningú i... Sí, aquesta és la trista realitat, Miquel, Mercè. Mira, parlem també d'una realitat que és bona. 48 edicions, 49 l'any que ve de l'Aplec de la Sardana. És el gran, jo crec, memoràndum vostre. És la gran empremta vostra. 48 aplecs de la Sardana, que és sempre un excitàs. Mercè, jo aquí em trec el barret davant de l'organització i de tota la gent que arriba a venir. Sí, però encara hi ha una cosa que no sé com la feien 49 anys enrere, que és tenir 5 cobles de la primera volada i nosaltres ens hem de conformar amb 3 cobles, no de la primera èlite, però bueno, però clar, vull dir, perquè primer aquells anys venien Montgrins, Bisbal, Salvatanes... És que tot ha canviat, tot ha canviat. Hem recollit dates de l'Andreu, d'aquí, d'allà, anys enrere. Hi havia un llistat de persones, 150 pessetes, 70 pessetes, 80, 100, alguna persona tuixada, 200... El que veies allí, parlàvem de mils de pessetes en aquells temps, de mils de pessetes, però és que hi havia, no particulars i gent d'això, és que ara més tens a mi que subvenció i prou, i sort li tenim de les perdenyes de la presidenta, de passar la barretina. Per això em repeteixo que m'agrada que traieu aquests temes, perquè la gent que ens veu sàpiga que no tots són flors i violes. No, nosaltres no tenim, és una entitat que no té socis, no hi ha socis. Però vull dir, ens agrada, t'agrada Mercè, en un minutet, acabem contents, va. Ara tenim sardanes a ritme de Shakira i Rosalia. Oh, i tant. I del mama, mama, mama i de tot això. La copla contemporània ha tret aquest nou format de sardanes i amb la canalla ens ajuda, perquè coneixen la música, coneixen la lletra, i nosaltres ens adaptem. Vull dir, és qüestió d'anar-te adaptant amb els nens. Mercè Tubau, Miquel Simó, un altre dia parlem més temps, però estic content perquè hem parlat de la part positiva, que és molta alegria, però també de la pedra que piqueu perquè això continuï endavant. I per tant, continueu perquè teniu la il·lusió, que és el més important. Però això ve d'instint, no? Ve d'instint, això, no es pot deixar perdre. Clar que no, segur que no. Miquel, Mercè, gràcies. Un altre dia parlem més. Molt bé. I ara aquí continuem al Veïns, 2 minutets de publicitat i més coses en aquest darrer programa de l'any 2022 a la televisió de l'Hospitalet. I a la part final del programa, com cada 3, ve Manuel Domínguez, algunes històries de l'Hospitalet. I ara fa unes setmanes em deia, parlàvem amb el Manuel i deia, algun tema que pot ser nadalenc, home, no és fàcil, no? I ell diu, home, podem parlar de Sant Josep. Però clar, òbviament no tocava parlar del Sant, no és aquí el lloc ni el moment adequat, però ell em diu, però sí, un barri que es diu Sant Josep. Per tant, ja ens ho fem venir. Fem la juguesca nadalenca, parlem d'història, parlem de Sant Josep, un barri, com no, doncs també amb moltes coses a explicar, una trajectòria important, diferent a Santa Eulàlia o Collblanc, per exemple, no? Han seguit camins diferents, però que han patit també èpoques complicades, el desarrollisme, que em ve al cap ara mateix, o circumstàncies o quan la gent vivia en coves, no? Que sí, encara que sembla mentida, no fa tants anys, hi havia gent que vivia en coves a Sant Josep, fa uns 80 anys. Per tant, una història apassionant, la del barri de Sant Josep, i avui el Manuel Domínguez, quan ja tanquem aquest darrer programa, doncs parlem d'aquest barri també emblemàtic, com tots, de la ciutat. Manuel Domínguez, benvingut, què tal? Moltes gràcies. Bon Nadal, primer de tot, com els dic a tots. Darrer programa, tanques tu ja també aquest Veïns, per tant, tu ets la secció final de l'any 2022
I no parlem de Sant Josep encara, que avui m'has dit que t'havies deixat la barba per semblar-te el sant, no? Home, jo per ambientar... Ambientar, nadalenc. Per el programa ja saps que el que calgui. El que toqui. Un dia d'aquests has de venir disfressat d'una altra cosa, el que toqui. Manuel, Sant Josep, anem als orígens d'aquest barri, que jo deia que és veritat. No ha tingut, no, aquelles violències com Collblanc, com Santa Eulàlia. De vegades ha estat un barri d'allà que semblava que bé, està allà i no molesta, però que també té coses molt importants per dir. Clar, Sant Josep és un barri que és molt antic i molt recent alhora. Exacte. Molt antic perquè les coses que passaven allà venen de molt antic, perquè durant molt de temps ha estat un apèndix del centre. Sí. I molt recent perquè el seu reconeixement com a barri és molt recent, diguem-ne, no? Clar, pensem que Sant Josep és un barri molt petit, Sí. és com un trapezi de mig quilòmetre quadrat. I a més bloquejat per tot arreu. Sí, exactament, ha quedat una mica encaixonat. Sí. I és en el glacis és el pendent, no?, entre el Samuntà i la Marina, i clar, aquest glacis és precisament, per les seves característiques físiques, aprofitaven per fer passar ja la carretera, la via Augusta, no?, el que avui és Prat de la Riba, carrer Major, Sí. era un camí romà, no? Després medieval, el camí de Sant Joan, l'actual Josep Tarradellas, l'antic carrer Alps, també era un altre camí, més tocant a la muntanya. Per allà després van fer passar el tren, van fer passar el Canal de la Infanta, és a dir, perquè era el lloc, precisament, aquest límit on començaven ja els pendents forts de la muntanya. No? I precisament per això allà hi van haver poblament des d'antic. S'han trobat restes, el que passa és que no sabem, perquè s'hauria de fer una excavació arqueològica ben feta, però allà on hi ha les escoles Josep Janés o Sant Josep Alpí s'han trobat restes romanes, d'època romana, que bé podia ser de gent que les llancés per allà, però normalment indiquen que segurament aquí hi havia algun tipus de poblament. Més tard ja no tenim cap mena de coneixement durant l'edat mitjana, insistim, és com un lloc de pas entre l'església de Santa Eulàlia de Provençana, que durant molt de temps era l'església principal de la parròquia, de l'Hospitalet, i el poble que es va anar formant al voltant de l'hospital. Per això es diu l'Hospitalet, no? I aquest espai al mig és el que després serà Sant Josep. I Aquí tenim una foto molt iniciàtica. Clar, això és el centre, i aquí a mà dreta de les imatges es veu el que seria Sant Josep. Farem ara aquestes fotos. Pràcticament buit, un espai, el camí i un espai buit. Fins que en el segle XVIII, i aquest és un dels grans enigmes de la història, no només del barri, sinó de la història de l'Hospitalet, sabem que en el segle XVIII hi havia un edifici religiós. D'aquí ve, per exemple, el nom de la Riera dels Frares. Exacte. I sabem que, perquè quan aquest edifici es va enderrocar definitivament l'any 2011, és un edifici que hi havia al carrer Juan de Toledo. Sí. Hi havia una llinda amb una data de 1765. Per tant, com a mínim, era d'aquella data. I no sabem ben bé, vull dir, aquí hi ha feina per fer recerca, per si algú vol fer... Què és el que hi havia aquí a Sant Josep, en aquesta zona, quin edifici religiós era. Exacte. I després ja comencen les grans transformacions, ja venen en el segle XIX, com a gairebé tot arreu, no? Començant pel Canal de la Infanta, 1819, que permet que tota la terra per sota del Canal de la Infanta, és a dir, el barri de Sant Josep, fos terreny de regadiu. Llavors, ja comencen a haver conreus de regadiu, d'hort, però també comencen a aparèixer les primeres indústries. I, per exemple, aquí tenim algunes de les fàbriques. Hem de pensar que segurament la primera gran indústria és el molí paperer, l'edifici molí del conjunt Tecla-Sala del 1854, precisament molí aprofitant les aigües del Canal de la Infanta. Hi havia salts d'aigua que feien moure rodes de molí, però després aquest molí passa a ser una fàbrica tèxtil. L'any 1880 passa a ser una fàbrica tèxtil, com té una altra família, la família Basté, i el negoci va prou bé com per fer el gran edifici. El gran edifici que avui coneixem com Tecla-Sala no el va encarregar la Tecla-Sala. No, el va comprar. Exacte, el va encarregar la família Basté i és una ampliació del negoci, perquè el negoci, la fàbrica del que era el molí, anava bé, i van fer l'altra, on ara hi ha la biblioteca, i és del 1892. Però Sant Josep es va especialitzar en un altre sector.
el sector que ja hem parlat aquí en un altre dia, que és el sector de la ceràmica, dels materials de construcció. Per què passava això, Manuel? Per què concretament a Sant Josep la ceràmica o a un altre barri el tèxtil? Perquè començava un i seguien tots. Per què passava això? Pues probablement sí, probablement hi havia aquesta economia d'escala, o senzillament perquè hi havia una cosa molt a prop, que era la matèria prima, és a dir, l'argila. Vull dir que en part se la feien portar de lluny i en part l'agafaven d'allà mateix, el terreny és argilós, i ja ho agafaven d'allà. Hi havia aigua des del 1888, primer del canal de la Infanta, 1819, però des del 1888 passa la canalització de les aigües de la Societat General d'Aigües de Barcelona, en aquell moment. Per tant, tenen matèria primera, tenen aigua, per tant, i el ferrocarril. Exacte. El ferrocarril també per portar bones comunicacions, i el sector aquest de Sant Josep s'especialitza. Hem vist abans la més important, la fàbrica més important d'aquesta època era Escofet. Exacte. Escofet era molt gran i, a més, no només a nivell local, a nivell català era segurament, si no, una de les més importants. Si parlem de Batllori, Llopis, Cosmetodes, aquests venen... El 1878 venen Escofet i la d'Oliveres. La d'Oliveres, segurament la gent encara la recordarà, és el solar que encara està buit al costat de la Fàrega, diguem-ne. Hi havia la Vila Oliveres. Però uns anys després, entre el 1883 i 85, arriben les tres bòbiles, les tres fàbriques, Batllori, Llopis, Cosmetoda, que és aquesta gran... M'agrada dir manzana, ja sé que no els agrada als puristes, però perquè ve del llatí mansus, però bé, igual. La illa de Cosmetoda eren en realitat tres fàbriques diferents i que han existit i han funcionat gairebé fins als anys 80 del segle XX. I Sant Josep s'especialitza en l'espai, millor dit, insisteixo, l'espai on després sortirà el barri de Sant Josep s'especialitza més aviat en aquest sector. Encara que hi havia d'altres, hi havia serradores de marbre de Tomàs Jiménez, o, per exemple, l'any 1926 arribarà la fàbrica d'Albert Germans, que encara, després, si de cas parlarem al final, objecte d'un conflicte recentment. I carrers. Jo vaig per Sant Josep i Juan de Toledo, Terra Baixa, Rodés... Compte, no és casualitat. Aquests noms no estan posats així al dominó o al parxís. Si surt un 5, Juan de Toledo, si no, Rodés. Manuel, tot té una explicació. El bo de la història és que tot ve d'algun lloc. Avui molta gent dirà, per què el nom d'aquests carrers del barri? Tu ho explicaràs ara, anem a conèixer-ho. Bueno, el primer carrer, hem d'insistir que el que hi havia només era la carretera provincial, que li deien, l'actual Prat de la Riba era la carretera provincial. Llavors, el 1877, la senyora Clotilde Balcells encarrega, urbanitza les seves terres, que era un camí que anava cap al pont de Matacavalls. El pont de Matacavalls ja existia, era el pont que connectava aquesta zona, diguem-ne, amb el Samuntà, la zona de les Planes. Doncs en aquest camí va decidir urbanitzar primer una part, i és en aquest moment que li posa el nom de Sant Josep, al carrer. I és el carrer de Sant Josep el que després li donarà nom al barri. Fixem-nos que era una senyora que es deia Clotilde Balcells. Després hi ha una altra senyora, Josefa Safont, que el 1896 també urbanitza les seves terres i li posa el carrer de l'Estrella. Clar. Mentre que, per exemple, l'any 1921, Joan Rodés urbanitza les seves terres i li posa el seu cognom. Fixem-nos que aquí surt una mica les dones no tenen normalment aquest egocentrisme i no posaven el seu nom, o socialment no estava acceptat, però és curiós com les dones no posaven el seu cognom a les dones propietàries, als carrers que creaven, mentre que els homes sí. L'Hospitalet té molts i molts carrers de proms d'aquella època que deien, ja que sóc important, doncs el meu nom al carrer. O senzillament eren els propietaris. O els propietaris dels terrenys. Tomàs Jiménez, que ho hem explicat moltes vegades. Eren els propietaris de les terres i deien, bueno, jo em dic Rodés, doncs el carrer Rodés. El que passa que després, aquesta és l'època, als anys 20, governava el catalanisme de la Lliga. Llavors, hi ha alguns carrers d'aquesta època ja tenen aquest contingut catalanista. Per exemple, Terra Baixa és el nom de l'obra. Exacte, de Guimarà. De Guimarà, Joan Maragall, el carrer de les Esquadres,
Mentre que, per exemple, alguns carrers que van ser posats després a l'època franquista, doncs, són Juan de Toledo i d'altres, no? Per tant, sí, clar, el nom dels carrers tenen un I és molt interessant. per què. Molt bé. Llavors ja veiem com als anys 20 ja comença a haver una certa població ja en el que després ja serà Sant Josep, no? És a dir, el poblament s'ha anat allargant des del barri del centre en direcció a Santa Eulàlia, per dir-ho així, i es van creant carrers, no? Per exemple, a Mestre Candi, on va haver la concentració de passadissos més gran de la ciutat. Els passadissos eren molt més abundants a Coll d'Antorrassa, també a Santa Eulàlia, però l'operació d'una tacada, diguem-ne, de més quantitat de passadissos era aquí, al carrer Mestre Candi, que també molta gent ho recordarà perfectament perquè van ser enderrocats a la dècada dels 80. Recordem, els passadissos eren els habitatges petits, de mala qualitat, per a la classe treballadora més pobra. Era un fenomen, fregant l'especulació més desagradable. Doncs parlem ara dels anys 20, primera escola, primera farmàcia, anys 30, la cosa ja agafa volada, arriba la guerra, desastre, i amb el franquisme primerenc també desastre total. Bueno, clar, ja dic, quan als anys 20 ja comença a haver una certa concentració de població, doncs això provoca que aparegui la primera escola, la primera pública, l'any 24, i uns 10 anys més tard, 7-8 anys més tard, la primera privada del senyor Josa, que després va canviar de lloc en diverses ocasions i van obrir un parvulari, i estic segur que moltíssima gent dels que ens escolten en aquest moment de Sant Josep estan aixecant la mà dient jo vaig anar a l'escola del senyor Josa, perquè va existir fins fa poc. L'edifici, de fet, també el van enderrocar no fa gaire, feia cantonada. I, per tant, clar, això que ens indica que hi ha una certa quantitat de persones, no? I la primera farmàcia, etc. Primer metge, també. Curiós. I hi ha un fet interessant que sempre es comenta, no? I és que durant la guerra, això estem parlant ja durant la guerra, les fàbriques aquestes, ho tinc aquí perquè no em sé la data exacta, clar, hem de pensar que la població que vivia en aquest barri era una població obrera, de classe treballadora. Per tant, tots els conflictes socials que hi havia, mentre que els propietaris rics se n'anaven al casino del centre, és molt divertit perquè els pobres, la classe treballadora de Sant Josep, van crear la seva primera entitat i li van dir el Casinet. Sí. Perquè, saps? Era més petit i per nosaltres, tenia menys por. Però, bueno, van participar la població en totes les mobilitzacions obreres i camperoles de l'època, com és normal, no? I hi va haver una vaga l'any 31 a Cosmetoda duríssima, I a Cosmetoda també va haver una explosió el novembre del 38, perquè durant la guerra aquestes indústries van ser un magatzem d'explosius, i va haver una explosió que si hagués arribat a explotar tot el que hi havia, diguem-ne, que mig barri se'n va en orris, però tranquil·lament. Recordem que quan es van fer les obres, fa poc, encara es van trobar bombes, van haver de venir els TEDx, o com es diguin, els TEDx, o no sé com es diuen aquests dels explosius de la poli, perquè es van trobar bombes allà. És veritat. Encara. En 4 minuts, franquisme, democràcia i temps actuals. Sempre ens passa el mateix. Sempre ens passa el mateix. Fem molt de la part inicial i després correm molt al final. Bueno, els anys 40, el que tu has comentat, la immigració pobra, doncs va fer que la zona de Matacavalls fos una zona, per exemple, on hi havia moltes coves, coves que havien estat excavades com a refugis provocats pels bombardejos durant la Guerra Civil, gent molt pobra que vivia en coves i vivia en barraques, barraques fins als anys 50, 60, a la zona de Matacavalls. La població va créixer fins que, i això és interessant, el primer esment de que existeix un barri anomenat Sant Josep, jo l'he trobat, no sé si abans ja, l'any 58. El 1958 hi ha una guia oficial de l'Hospitalet que diu el barri de Sant Josep i tal, i la parròquia de Sant Josep es funda l'any 1961, per dir. L'Alba l'ha guanyat Leandre, que va morir fa uns mesos, als 101 anys, Leandre Gasó. Extraordinari. És aquí el nostre record. I l'any 58 són els blocs Ciutat Comtal, és a dir, ja el barri de Sant Josep. Hem de pensar que cap a l'any 70 tenia uns 10.000 habitants, cap a l'any 80 uns 22.000. Ja és un barri, diguem-ne, amb una certa entitat. I durant l'època de la democràcia, diguem-ne, els primers anys, va haver una certa, com tots els barris,
va ser una època de reparacions, per dir-ho així, dels estralls de l'urbanisme franquista, que és un desastre total per tots els barris. Destaquem, per exemple, l'any 87 el soterrament de les vies del Carrilet, però que no ha alliberat del tot, perquè l'avinguda del Carrilet continua sent una barrera important, sobretot a més perquè el barri de sota, que és el sector industrial, creat l'any 60, tampoc atrau a la població, diguem-ne. I els últims anys trobem que en el barri s'estan produint alguns conflictes més importants. Alguns dels conflictes més importants de la ciutat són, per exemple, el tema de la urbanització de Cosmetoda, que ja vam comentar aquí el dia que parlàvem de l'especulació, com havia hagut un canvi aquí en la planificació i han aparegut més blocs, ara ha hagut una denúncia perquè aquests blocs no tenen la distància que han de tenir. Ara l'ocupació d'Albert Germans, una fàbrica extraordinària, que ha estat buida i que ara, arran de l'ocupació, comencen a donar-li o pensar uns usos que no són usos per la gent del barri. Els blocs Ciutat Comtal tenen greus problemes. Ara estan arreglant perquè tenen greus problemes per aquesta mala construcció. Tu vas dir que en ple franquisme no es va fer amb la qualitat adequada i clar, hi ha sostres que s'obren, parets que s'esquerden d'una manera impressionant i ara s'està arreglant. I per tant trobem en un barri que no ha crescut de població en els darrers 20 anys, mentre que la resta de barris sí, una mica. El barri ha perdut 2.000 habitants, un 10% de la població, la qual cosa, en principi, podríem discutir-ho això, però no està malament tenint en compte les altíssimes densitats. Estem parlant d'una densitat de 30 i escaig habitants per quilòmetre quadrat, que no arriba als extrems dels barris del nord, però déu-n'hi-do, la densitat. I per tant, té unes condicions una mica millors que d'altres barris per la convivència. I clar, afegir més blocs de pisos i més població, és com a mínim discutible. No sé, podríem discutir-ho, però llavors això està generant aquests conflictes en aquest moment. I per tant, Sant Josep, que va ser, no ho he dit, però és on es va crear la primera associació de veïns de la ciutat. Això també és una altra història a reivindicar i a fer, que jo, per exemple, la desconec força. La primera associació de veïns. Sempre pensem en les de Collblanc Torrassa, Bellvitge, però la primera que es va legalitzar l'any 70 va ser la de Sant Josep i, per tant, va tenir grans conquestes, el Parc de la Serp, les escoles, etc. Ara hi ha una altra... l'Stop Massificació Cosmetoda, estan lluitant també un altre cop una cosa molt semblant al que passava als anys 70. És la lluita contínua a les ciutats, lògicament, entre allò que uns volen i que altres desitgen. I faig servir les dues paraules, volen i desitgen. Manuel, acabo com hem començat. Bon Nadal, que l'any 23 et porti salut, sobretot, a tots, i que ens puguem continuar retrobar aquí cada 3 programes. Igualment a tu, el dia 24 de gener. A totes les persones que ens escolten. Gràcies. Molt bones festes i un any 23 fantàstic. Tant de bo que sigui així. Gràcies, Manuel. I a vostès, doncs també. Ja acabem aquí, el darrer programa de l'any 22. Tornarem el dia 10 de gener. Nosaltres, òbviament, vindrem abans a treballar, a preparar moltes més coses, el digital, també el veïns, però amb vostès estarem el dia 10 de gener, any 2023. I primer de tot, molt bon Nadal, unes festes magnífiques, com es diu sempre, i que sigui veritat, que acabem l'any, que comencem l'any molt bé, i que l'any 23, com deia el Manuel Domínguez, doncs sigui fantàstic. Portem uns anys bastant lamentables, els 3-4 últims. Esperem que el 23 sigui molt millor per tots, i especialment amb salut, que és allò més important. Sense això no fem absolutament res. Gràcies, bones festes, i el dia 10 hi tornem. Que vagi bé, adéu-siau.